Bon vespre, seguim amb Anticicló. Temps tranquil, però hi ha petits matisos. Arriba amb vista dissabte cap vespre i també amb vista diumenge un embossament d'aire fred a les capes més elevades de l'atmosfera. Això sí, sempre dins territori anticiclònic. Si en superfície no tinguéssim una pressió tan elevada aquest dia, segurament amb vista diumenge veuríem ploure de gust, que segurament també és una de les coses que fa falta en aquests moments, perquè aquesta tardor, sobretot el moment final de la tardor, ha estat escàs quant a precipitacions. Però en superfície tenim molta pressió i això impedirà un poc que aquest embossament d'aire fred a les capes més elevades se tradueixi en precipitacions importants. De tota manera, pensant que en vista diumenge tindrem un dia més aviat gris, sobretot a Mallorca i a Menorca. Ara en parlarem, però començarem amb imatges precisament del contrari, d'un dia radiant, que ha hagut a molt de punts de les illes. A Menorca hi havia més núvols i també n'hi ha hagut qualcun cap en el nord de Mallorca, que és d'aquí on són aquestes imatges d'Artà avui de matí. Aquests estratocúmuls, núvols de bon temps moltes vegades, i això sí, moltes estones també de cel ben blau. Hi ha anticicló i les temperatures continuen, sobretot de dia, bastant elevades. Avui han fregat els 20 graus. I l'anticicló no és patrimoni exclusiu de les illes, també afecta bona part del continent europeu i, evidentment, també la península ibèrica. Avui presentava aquest aspecte al litoral mediterrani, concretament a Alacant. Molta gent dins la mar. Recordem que la temperatura de l'aigua de la mar està entre 2 i 3 graus per damunt la temperatura que hauria d'estar en un mes de desembre. Realment no ha fet encara i, per tant, la mar no ha tingut temps de refredar-se. I també una temperatura molt agradable, la gent ho aprofitava d'aquesta manera. Repassant també tot seguit aquestes temperatures que han tingut avui, amb gelades discretes avui de matí a primera hora, punts de la Serra Tramuntana, Son Torrella, municipi d'Escorca, això sí, a una altura considerable, i tan sols 14 graus de màxim. Hem vist en aquest cap de setmana a la Serra Tramuntana, si heu d'anar a excursió, segurament farà més fresca que en aquests dies passats i també tindrem boira i un ambient bastant gris, bàsicament en vista a diumenge. Dilluns, dimarts sembla que millora en aquest sentit. També bastanta diferència de temperatura, típic dels anticiclons, 22 graus de temperatura màxima avui cap a l'interior de Mallorca, també 20 cap a l'interior nord d'Eivissa, i temperatura que sorprèn aquests 19 graus que han tingut avui a Mahó, perquè en principi hi ha hagut bastant de núvols i no esperàvem una temperatura tan elevada en aquest sentit. També hem rebut avui moltes fotografies que compartim ara mateix amb tots vosaltres. Aquesta posta de sol d'ahir cap vespre des del Cap d'Artruig a Ciutadella, Menorca, i després ja un dia molt tranquil, amb molta variabilitat, estones de cel ben destapat, concret a la Serra Tramuntana avui hi ha vist pocs núvols, sobretot a la primera part de la jornada. Aquí tenim, per exemple, des del Puig Caragola de Femení, aquests núvols que començaven a créixer, aquests altres des de Bunyola. També des de Ciutadella, aquesta verdor i aquests núvols decoratius que també se podien veure damunt la Serra de Naburguesa. Des del Cap Blanc, molt bona visibilitat, se veia perfectament Cabrera. Moment ja de la posta de sol, han començat a comparèixer també qualque petita nivolada decorativa i aquestes pinzellades de núvols prims, que sembla que aquestes pròximes jornades podrien ser de cada vegada més importants. La mà de núvols des del Puig de Sementer Gran i des de la platja de Palma, aquesta posta de sol enlluernada per aquests colors vermellosos, aquestes nivolades primes que sembla que en principi haurien d'anar més aquest cap de setmana i enfosquir un poc aquest ambient. Hi havia avui aquesta petita cua de front que a primera hora del matí deixava precipitacions, fins i tot a punts del nord de la península Ibèrica. Ja s'ha endinsat, ha perdut molta força, no arribarà aquí a la Mediterrània Occidental i aquesta altra línia de front tampoc. Per tant, les parts més actives de les pertorbacions en principi queden bastant lluny. Tenim moltes línies isobares plegades cap al nord del continent europeu, això implica grans ventades, també bastantes línies de front, borrasques actives en aquest sector, però aquí en tota la Mediterrània, península ibèrica, nord d'Àfrica, anticicló ben instal·lat, ja fa dues setmanes que és aquí i de moment sembla que a curt termini no se voldrà moure. Per tant, amb aquesta situació, allò que hem d'esperar és el mateix temps que han tingut aquestes darreres jornades. Però bé, en vista demà cap vespre, aquell petit embossament d'aire fred que vos comentàvem començar, se podria trecar un poc cap en el sector més al nord de les illes i, per tant, deixar un ambient una mica més tapat. En vista demà cap vespre, sobretot a punts del nord de Menorca, també qualque boira, demà de matí a primera hora, que podria ser bastant espessa en conjunt, com que esperam un dia més tapat que avui, pensant que demà sí que podrien baixar les temperatures màximes a Menorca i també a Mallorca. En qualque gelada, discret, això sí, a punts de la Serra Tramuntana, boira espessa també a primera hora, i núvols que aniran en augment a primera hora del matí, bastantes estones de sol, però així com passi el cap vespre, de cada vegada més tapat. Sense canvis, les temperatures a Eivissa i a Formentera, més sol que núvols, sobretot el de matí, amb qualque boira cap a l'interior d'Eivissa,
I en vista de diumenge arriben els canvis més significatius. Aquell embossament d'aire fred se situarà, sembla que just damunt les illes, i per tant, encara que hi hagi anticicló i altes pressions en superfície, allò que tindrem són núvols en abundància i fins i tot estones de cel tapat. En principi, no esperant precipitació, però no podrien descartar que de manera puntual i aïllada arribar a fer qualque brusca en el sector de Menorca. Temperatures sense canvis també els termòmetres en el sector de Mallorca i amb un ambient gris, un dia bastant tapat en conjunt. Hi pot haver qualque clariana, però en conjunt esperant molt de cel carregat i qualque precipitació, preferentment o punts de l'interior o bé cap en el nord, però insistim, com hem dit, cap a Menorca. Si arriba a fer res, serien coses molt puntuals i bàsicament aïllades. No plourà a Eivissa i a Formentera. Sol en conjunt, però també creixement de qualque nivolada i en vista darrera hora aquí podria haver estones de cel bastant carregat. Les temperatures en vista de diumenge cap a Eivissa i a Formentera tenen tendència de ballar, això sí, de manera bastant discreta. Situació marítima. De moment, aquestes pròximes hores no hi ha variacions. Ambient variable cap al nord de les illes i una mica més de vent agregalat cap a Eivissa i a Formentera, força 1 a 3, la mà no va plana, però quasi, quasi. Aquestes pròximes jornades tot continua igual. Aquí tenim aquest anticicló que bloqueja el pas de les pertorbacions que van molt cap al nord. No hi ha cap línia front activa. Hi ha aquesta que en vista dimecres podria fregar al nord de la península Ibèrica. No arribarà aquí a la Mediterrània. Per tant, amb aquest anticicló centrat, allò que hem de preveure aquestes dues jornades de festa que venen seguides la setmana que ve, és en principi un temps molt tranquil. Dilluns podrien quedar restes de núvols, però ja no esperaríem que arribés a fer cap brusca. I dimarts, un dia bàsicament de sol, tornen les boires també a punts de l'interior, puja la temperatura, sobretot les màximes, les mínimes ja no pujaran més. I en vista dimecres, encara més anticicló. Per tant, la setmana que ve sembla que també seria bàsicament anticiclònica. I avui, per acabar, ho volem fer amb aquestes imatges que han estat de molta actualitat aquestes darreres hores. Es tracta del volcà Etna, que ha entrat en erupció fa molt poques hores. Ara continua aquesta erupció, però no tan marcada. I les fotografies que s'han pogut captar han estat realment espectaculars, igual que aquestes imatges. Amb elles vos deixam. Bona nit i bon cap de setmana.